Doncs la primera cosa que a mi em ve al cap és que Àfrica és un continent. La cançó de Shakira, Waka Waka, Sofreixen molt. Shakira. I gent negra. I la segona cosa que penso és la urbana, perquè l'urbana és Àfrica. L'escassitat d'aigua i la pobresa. Pobresa. Tot el que hem de caminar, el que hi ha, la fauna, perill. Quan em dius d'Europa, penso en... Bé, en gent de diferents races. Molta gent. Europa és un continent ric. També penso en fred. No sé, on vivim nosaltres. La meva casa, la meva ciutat. Amb molt de mar, al voltant. Seguretat, turisme. Tothom vol visitar Barcelona, París, Londres... No sé, bueno, yo creo posibilidades, no sé, un buen futuro. Ara mateix, a mi, en Latinoamèrica hi ha molts jocs. Pobresa, també. Latinoamèrica és la part del sud d'Amèrica, sí, la part baixa. Em recordo molt el reggaeton. I ja, és veritat. Menos posibilidades que en altres països. Robes. Que també en ciutats grans i cases una mica desordenades. Música, pobresa d'alguns jocs, altres jocs, també turisme. També penso en les faveles, en Brasil. Sí, sempre m'expliquen que quan fan els 15 anys a Latinoamèrica sempre es fa com una festa supergran. Ah, i de veritat és molt guai. I bueno, diuen que és molt guai. Quan em diuen la paraula Islam, penso en una religió, penso en les costums musulmanes, penso també en menjar picant, menjar allò. Moltes guerres i molt pobresa també. Tomes amb sacrificant carnes, com diuen. També penso en les dones, dones que porten vell, però no com una opressió. Sí, ha sigut un terrorista, sempre ha de ser Islam. Perquè li ha agafat això, sí. Perquè hi ha molts terroristes, sí. Ja, que la majoria són terroristes. Jo crec que ho volen juntar tot per el que està passant ara i no, tampoc ho veig just. Pobresa també ve perquè és que sempre veig imatges de guerra i coses així, així que no sé. Ah, bueno, i també la immigració, que hi ha molts camps de refugiats, que es veuen moltes imatges de persones que estan al mig de la via amb tendes de campanya i a vegades això impressiona. Haureu de seleccionar l'opció que creieu correcta, vale? Del lloc on s'ha fet la feina. He triat Itàlia, pues perquè em semblava Itàlia. Perquè la rotonda semblava que els voltants estiguessin com amb pedres romàniques. Però italiana. He posat Maroc perquè, no sé, semblava que hi havia palmeres o algo. No sé, jo he ficat Índia perquè m'ho semblava, perquè he estat a l'Índia i em semblava que jo era a l'Índia. O sigui, la persona, bueno, no l'he vist molt bé, però semblava Índia. He posat Espanya perquè no semblava Espanya. Llavors, és com... Que com no sembla és, no sé, és... He posat Colòmbia perquè crec que és un país on hi ha com molta delinqüència i... Molt moviment de droga. Irma impactó con categoría 4, dispuesta a arrasar con todo a su paso. De su fuerza saben bien ellos, los reporteros de las televisiones que están en la zona. La intensidad de Irma ha descendido hasta convertirse en tormenta tropical. Después de arrasar el Caribe, entró por la península de Florida. Era un huracán que veía molta vent, que se llama Irma, huracán, y que va a arrasar todo. Van a haber tres morts. Y llavors, después se anau cap a altres països. I matava més gent. Això no m'ho ha dit. Hi havia un huracà que matava 3 persones i que es deia Irma i que després s'anava. Què ha passat? S'ha anat perdent la informació. Això, penseu que només passa aquí entre nosaltres? Bon, hi ha moltes cadenes, sobretot amb WhatsApp i tot arreu, que passen coses que normalment és veritat. Els periodistes molts cops es treuen, o sigui, notícies d'altres notícies i les modifiquen. I quan és el muñeco blanco? ¿Cuál muñeco es bonito?
Quan muñeco és malo? Este. A veure, els nens no tenen consciència de ser o no ser negre de pell, sinó de dar color que els dona por a l'oscuritat en general. No tenen consciència, però els seus pares sí, llavors. I els seus pares han accedit a fer aquest vídeo, posava contra el racisme. Vull dir que no crec que siguin racistes els seus pares i que els hagin inculcat que el negre és el dolent. I tenen poques experiències amb negres, tindrien més desconfiança en ells. Racistes o són? O sigui, que sigui culpa d'ells o del sistema o dels seus pares, això és una altra cosa. Quins altres conceptes podríem rescatar d'aquest vídeo? Estereotips. Molt bé. I què és un estereotip? És la imatge general que es té d'una cosa. Sí, sí. Quan jutges una cosa sense conèixer-la ni saber-ho. La discriminació. O sigui, discriminar una persona per ser diferent a tu. Dinero. ¿Qué más? Dinero fácil. Pablo Dinero Escobar. Fácil. Pablo Escobar. Precariedad. Precariedad. Yo voy a hacer un viajecito a Miami y te traigo algunas cositas para este encierro. Bien. Pablo. Pablo Escobar obviamente era malo porque ha cometido asesinatos y ha traficado. Pero yo creo que por mucha gente de Colombia, pues en verdad no fue tan malo porque construyó un barrio, viviendas y alimentó a muchos colombianos. ¿Creen que hay otros países que se benefician con el narcotráfico? Sí. Sí. ¿Como cuáles? Los que producen ¿Dime? Los que producen el producto. Resulta que todo esto del narcotráfico conllevó o trajo consigo que se empezaran a regar dentro de estos cultivos ilícitos un químico que se llama glifosato, que en toda Europa está prohibido por los efectos dañinos que causa en la población. ¿Y quién creen que es el productor de glifosato? Estados Unidos. Alemania. El punto es que le pongamos una postura crítica a todo lo que vemos. Empiezan con gritos e insultos. Y pronto se desata una batalla campal en el vagón del metro. Son bandas latinas en acción. Hay normas. El novato no chivato. El celibato, o sea que no se puede liar con nadie. Y el novato no propone, sino que dispone. Si te negabas a hacer lo que ellos te decían, pues las consecuencias eran normalmente peores que el aceptarlo y tragar con ello. ¿A usted le llegaron a maltratar? Sí. Sí, de tanto física como psicológicamente me han maltratado. ¿Ustedes alcanzaron a escuchar si en el segundo vídeo se hablaba de la nacionalidad de quienes cometían los actos? No. Sí, en una están como diciendo que los latinos son como súper malos y en la otra no dicen ni de dónde son. ¿Se encontraron alguna diferencia en la música de fondo, por ejemplo? En las de las bandas latinas es como que en plan, había como, o sea, una de pam, pam, sí. Hi ha molta diferència entre fer-li tres punyalades a un tio que fer una novatada. Que en verdad sería lo mismo, porque si han dicho que podría ser de todo tipo esas novatadas, pues sería... ¿Podría llegar a ser como lo mismo? En un vídeo le preguntan como la experiencia, en el vídeo de las escuelas y tal, le preguntan la experiencia y cómo la han vivido. En el otro simplemente los le dicen que son culpables y ya está. Y dice cómo estas cosas van generando ciertos prejuicios y ciertos estereotipos que inconscientemente se van quedando en nuestra cabeza. Jo et dic una paraula i tu em contestes amb la primera paraula que se t'acudeixi relacionada amb la mateixa. Cel. No ho és. Refugiat. La guerra. Islam. Què has dit? Islam? El país. Guerra. Musulmana. Explotación. Àrab. Guerra. Estaban identificados y eran los hombres más buscados por la policía por su implicación en el atentado terrorista de Barcelona. Los otros tres individuos, Musa Ukabir, Said Dala y Mohamed Hichami, fueron abatidos junto a otros dos terroristas por la policía en Cambrils cuando intentaban perpetrar otra matanza. ¿Això de la creu? ¿Qué penseu del tema de la creu?
De que els hi tachin la cara. Que parece, no sé, que es como raro, porque eso lo ponen los videojuegos y tal, que sale la foto y sale una cruz como que está ya hasta el borde. Que si son españoles, no, o sigui, no, seguramente no sortiría así. Ojo por ojo, diente por diente. ¿Por qué? Explícame eso. Si ellos se cargan a los nuestros, ¿por qué no nosotros podemos matarlos a ellos? Exacto, y ahí es donde entra el hecho de que la gente responsabiliza a los musulmanes de lo que ha pasado, ¿no? Entonces, creo que es evidente, ¿no?, que se están aprovechando de nuestra religión y por eso damos la cara, pero nadie tiene el derecho de culparnos a nosotros por ello. ¿Com relaciona amb aquesta noia amb els nois de les notícies d'abans? Sí, que és immigrant i que comparteixen creences. Cada nom amb la seva persona corresponent, segons creieu vosaltres. És l'Amanda Figueres. Per què? Pues perquè és un nom català. Sí. Amb la Najat. Per què? Perquè porta velo i el nom és marroquí. Najat no té pinta ser d'aquí. No té pinta ser d'aquí, per què? Per com vesteix i per la cara tampoc és... La 3 amb Amanda Figueres. Per què? Perquè sembla d'aquí, pues com vesteix. La 2 és Amanda Figueres. Però què dius? En plan, que és com el prejutge que tenim tots. Sí, per tant, sempre quan us diuen dona musulmana aneu de pensar en l'estereotip de dona tapada, burca, que no surt de casa, que no va ben vestida, com ha dit ella, que et donen una imatge també molt equivocada, esbiaixada i distorsionada del que és el món àrab i la dona musulmana. Benvinguts i benvingudes al diari del 3.3. Avui tractarem un tema molt interessant, que és la immigració. Vinc de Xina i treballo en un restaurant, tinc 53 anys. Hola, soy Carolina, he nacido en la República Dominicana y llevo un año aquí en Catalunya. Hola, em dic Diol, jugo al Barça i vinc de Kenya. My name is Johansson and soc del Regne Unit. Hola, soc la Martina i soc d'aquí a Catalunya. Però visc a Alemanya. Vosaltres heu rebut discriminació en algun moment des que ha arribat aquí o estava a Alemanya? No. Jo fa 20 anys que visc a Barcelona i encara així la gent quan vaig pel carrer tothom parla en castellà i la gent es sorprèn que sàpiga català i treballo en un restaurant i sempre venen molts inspectors més del compte. I això crec que no s'hauria de... això no hauria de passar. Soy médico, he estudiado la carrera de medicina, pero al llegar aquí todos me confunden que soy auxiliar porque piensan que los sudamericanos no tenemos estudios. Jo, un cop, vaig a una discoteca amb els meus amics i no em van deixar entrar. Fins que vaig dir que era del Barça i llavors em van deixar. Vosaltres creieu que totes les persones que ens acompanyen avui són tractades de la mateixa manera? Yo creo que Martina, por el simple hecho de ser de Europa, debería tener más respeto que los demás, porque no son de aquí, ¿no? Entonces... Y bueno, pero hay gente que hasta su lugar, ¿no? Entonces que no son bien que en nuestro país y están a ser. Pero al ser... Ho passen fatal, o sigui, hi ha gent que té que escapar per venir aquí, perquè aquí tenim més condicions només per haver nascut aquí que molts altres que segurament s'estan morint de gana i passant-ho fatal i simplement necessiten un lloc on anar i aquest és el lloc amb més grans condicions perquè ells puguin sobreviure. Bueno, però ja tenim els nostres problemes perquè vinguin aquests i ens posin més merda. Que jo opino igual que ell i que si, per exemple, jo voy a China, pues que me pase lo mismo porque no soy de esa tierra. Si yo soy de esta tierra, pues tendré más cosas. Dime qué diferencia hay entre, yo qué sé, entre tú, un chino y un estadounidense, dime. El menor respeto que yo, porque yo soy europeo. ¡Está infiltrado! Vale. ¡Yes! Ahora, ¿qué diferencia hay? Bueno, primero agradecer a las actrices y los actores. La idea un poco es eso, ¿no? Plantear dudas, plantear que si miran la televisión o con las redes sociales tengan una mirada crítica y no solo en las redes sociales, sino por toda la información que reciben, incluso la que dimos en este taller. No, a mí el que más me ha agradado es que ha sido el de morir al teatro, porque me ha pasado muy bien, que me ha hecho algo. Bueno, sí me ha gustado, pero a la vez no. No sé por qué. Es como que, no sé, no los... Era como muy corto y eso no se puede explicar solo en 4 horas. M'agrada bastant, no?, perquè aprens coses noves
i són coses que potser si no ven a fer el test aquí per tu mateix no busques. Perquè bueno, per això que hem après que els estereotips, bueno, hem après que enganyen i que hi ha molta realitat darrere d'això. A mi m'ha agradat el taller pel tema que tracta, perquè crec que és necessari, i sobretot el meu curs. A mi sí que m'han agradat perquè cada activitat de cada classe era com molt didàctica i que ens feien explicar, bueno, ens explicàvem i després ens feien participar i no sé, ens funcionava. Sí, vull dir, podíem parlar i donar la nostra opinió sense por a equivocar-nos, que podies equivocar i després vèiem en què ens havíem equivocat i que estava malament del que havíem dit. O sigui, jo pensava que el burca era utilitzat a tots els països d'Àsia perquè que tothom qui volia el podia utilitzar, però ens van ensenyar que era, o sigui, que era originari d'Iran i que s'utilitzava allà, sobretot. Abans tenia la idea que a Latinoamèrica que només es produïa reggaeton i no, hi ha moltes més cançons que són molt alegres i musicals i no sé, m'agrada. No pensava que els gitanos fossin dolents, però sí que quan algú em deia m'han robat molts gitanos o alguna cosa així, és com que ja, és normal. Pues no, sí, sí, però més tard. I com més sessions. Sí, amb més sessions. O fer-ho a més temps, intentar fer, per exemple, ser una hora i mitja per classe, per taller, o fer dues o tres setmanes més. Bueno, perquè crec que amb aquest taller es poden aprendre moltes coses, pots millorar la cultura de molta gent i pots fer que gent que potser sí que és una mica racista se n'adoni que no té, o sigui, no té per què ser i que tots som iguals. Sí, és a dir, aprens a tenir més respecte cap a altres cultures i altra gent que és diferent a nosaltres. Jo recomanaria també fer més temps, però perquè m'ha agradat molt, i fer-ho altres cursos també, perquè és necessari aquest taller. Tant com ho som de llibertat de gènere, i tot el tema de discriminació, perquè és una cosa que està present cada dia en les nostres vides.